Josep Sánchez Camps va ser investit alcalde d'Arenys de Munt pel període 2023-2027 amb el suport dels 6 regidors d'Esquerra Republicana i els 2 de la CUP. Per tant, no hi va haver sorpreses. La mesa d'edat va prendre jurament mútuament i tot seguit van jurar fidelitat la resta de regidors. Un cop constituït l'Ajuntament, calia triar alcalde i cada candidat a ser-ho havia de fer un discurs per demanar el vot. Després dels discursos es van fer les votacions, ja anunciades i esperades. Aquest era el moment que Pep Artigas Alsina, que presidia la mesa d'edat, proclamava el candidat guanyador i li feia jurar el càrrec d'alcalde. Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Per imperatiu legal, sí, prometo. I sí, prometo continuar treballant pel meu poble, pels veïns i veïnes d'Arenys de Munt que m'han donat confiança, pels meus companys del govern, per continuar avançant com un poble que sigui un exemple a seguir a la resta del país. Moltes gràcies. El que faré és el que faig sempre, treballar, treballar, treballar. Ara el que sí que farem és acabar de polir el tema del cartipàs, de com repartim les responsabilitats del govern i de seguida posar-nos a treballar amb el pla d'actuació municipal. Estic molt content perquè comencem un govern més fort. 8 regidors i regidores es posen a la pancada des del primer moment per poder fer avançar Arenys de Munt, per continuar transformant Arenys de Munt. Cal més mans, cal més força i per tant estic molt content perquè mirant enrere fa 4 anys vam començar amb 6 i ara comencem amb 8. Per tant, crec que per Arenys de Munt és molt bona notícia començar amb un govern més fort, més sòlid i amb més capacitat de treballar. Un missatge que vulgui enviar als vilatans d'Arenys de Munt, alcalde, què els diria? Doncs que estiguin contents i orgullosos del consistori de les 13 persones, veïns i veïnes d'Arenys de Munt, que s'han compromès a treballar pel poble, que estiguin orgullosos perquè, en qualsevol cas, independentment del paper que ens toqui cadascú de nosaltres assumir, són persones que s'estimen el poble, que treballen pel poble i que tenen voluntat de servei.